Ens volen fer creure que si ens adrecem en català a una persona que no el parla ni l'entén, no li tenim respecte. Però el respecte és una altra cosa. No podem respectar a ningú si primer no sabem respectar-nos a nosaltres. No podem respectar una altra cultura si primer no respectem la nostra. Respectar la nostra identitat i cultura passa per respectar la nostra llengua. En primer lloc, perquè és l'herència que hem rebut i està a les nostres mans cuidar-la, mantenir-la i transmetre-la. En segon lloc, és a través de la nostra llengua que podem establir ponts amb tothom, vingui d'on vingui, vagi a on vagi. No adreçar-nos en català a una persona que no el parla ni l'entén és tancar-li la porta a la nostra cultura i és pressuposar que no té capacitat d'aprendre-la. Per respecte a la meva cultura i per respecte a qui en vol formar part, jo mantinc el català.